Anem ara cap a Cubelles. El municipi ha volgut destacar els millors treballs de recerca que han fet els alumnes de segon de batxillerat de l'Institut Cubelles i també treballs dels alumnes de quart d'ESO, amb participació tant de l'Institut Cubelles com de l'Institut Les Vinyes. Ho han fet amb l'entrega d'uns premis que suposen un reconeixement pels estudiants després d'una tria feta pel jurat i s'han atorgat diversos guardons. El treball Síndrome d'Estocolm, mite o realitat, de Clàudia Vera del Picoló, ha guanyat el primer premi dels treballs de recerca de batxillerat 2024 que atorga l'Ajuntament de Cubelles. El recollia el seu pare. Uns guardons que han arribat enguany a la 13a edició i que també han premiat en segon lloc a Unai González per al desenvolupament d'un videojoc. El tercer premi ha estat pel treball Els agressors de violència en l'àmbit de la parella, Neixen o es fan, d'Aina López. He volgut trobar en quin moment, doncs, al final, doncs, una relació comença doncs, a través de l'amor, el carinyo, i com pot arribar fins al punt on la parella decideixi arribar doncs, a assassinar la seva parella. He volgut trobar el rerefons de tota aquesta relació, si hi ha un patró o alguna cosa que puguem identificar que es podria produir alguna agressió, i molt difícil, la veritat, poder identificar-ho. El jurat que m'ha tocat presidir ho ha passat francament malament, perquè havia de decidir al final entre dos que estaven diferenciats per qüestions de dècimes. Felicitar els estudiants com per facilitar les famílies que els acompanyen, no?, perquè puguin arribar a acabar aquest batxillerat i els esperem a la universitat en breu, com els professors i professores de l'institut, no?, que fan aquesta tasca de cessió del seu coneixement i d'acompanyament amb el creixement personal dels estudiants. Per quart any també s'han premiat els alumnes que han acabat enguany la secundària i el treball més ben valorat ha estat el de Caoli Burgos amb la tecnologia i l'adolescència com influencia. En segon lloc, a Paula Cristi amb el treball com influeixen els organismes que habiten el nostre cos en el dia a dia. I finalment, a Clara Castro pel treball és un genocidi el que està fent Israel a Gaza. Tots els premiats d'ESO són de l'Institut Les Vinyes. Cubelles aposta per aquest reconeixement a l'esforç dels alumnes de secundària i batxillerat que han presentat uns treballs de molta qualitat. Sembla ser que aquest any el nivell estatal. I els temes també han estat bueno, molt actuals, eh? I alguns, pues, el de la guerra de Gaza, eren una mica atrevits. Però bueno, a mi m'agrada molt aquest atreviment que tenen els nostres adolescents. Tenim clar que aquests premis s'han de continuar amb les innovacions que puguem fer, com el canvi del regal a la dotació econòmica, i després, per exemple, aquest jurat, que sí que hem fet un esforç en que siguin persones noves, perquè també he volgut amb això innovar, que siguin persones que siguin del poble i que vulguin participar i que fins ara no havien fet de jurat, i la intenció és continuar amb aquests premis perquè creiem que són molt bons, és un al·licient molt bo pels estudiants.